Dissabte, la sala municipal es va omplir per escoltar les xerrades dels agricultors i activistes Pep Riera i Josep Pàmies, que van estar convidats per Dona Viva. Aquestes xerrades formen part d'un cicle de xerrades que estan fent per tot Espanya i que properament també els portarà a Amèrica Llatina. En el seu torn, Josep Pàmies va compartir els seus coneixements sobre plantes medicinals i també sobre el polèmic MMS, una solució mineral que asseguren que té efectes medicinals, però que està prohibida a Espanya com a medicament. De fet, parlar en públic sobre aquestes propietats li ha valgut a Josep Pàmies amb una multa de 600.000 euros per part de la Generalitat. Calia executar el llançament. La xerrada de Pep Riera va anar precisament en aquest sentit i va servir per denunciar que Catalunya es sanciona un ciutadà per expressar la seva opinió. Estaven fent contra un ciutadà d'aquest país, però en aquest cas contra un amic de tota la vida. Sí, avui he estat invitat aquí a parlar de plantes medicinals i teràpies de baix cost. I clar, de plantes medicinals és el meu, però és que últimament me toca parlar de teràpies de baix cost, que no són plantes, com pot ser la urinoteràpia, com pot ser la plata coloidal, com pot ser l'MMS, que tot sembla que la Generalitat li fa basca i angoixa de que en parlem d'això, no? Una conferència de la urinoteràpia, la filla de Balaguer me la va censurar la Generalitat de Catalunya, no? I bueno, doncs avui també parlarem de MMS, encara que la Generalitat diu que no en puc parlar, perquè si no m'exposo a una altra multa, que pot ser ara per reincidència 1 milió d'euros, i ho faré igual, ¿vale? Perquè entenc que sí, que el bàsic és l'alimentació i les plantes medicinals, però quan a una persona li diuen que no pot parlar d'alguna cosa, encara li ve ganes de parlar més, i més quan pot ser útil una substància com és el famós MMS, que el que en diuen la lejía, no és lejía, la lejía és una altra cosa. Aquesta mena d'actes formen part, ni més ni menys, que de l'exercici de la llibertat d'expressió, agradin o no agradi. Aquest comentari me l'hauria d'estalviar, perquè se suposa que en un país que es repeteix una vegada i una altra que és absolutament democràtic, la llibertat d'expressió, que cadascú expressi allò que creu, no s'hauria de qüestionar de cap de les maneres, però ho estan qüestionant. Hi ha pressions de tota mena, amenaces, sancions econòmiques multimilionàries, i això no ho podem acceptar de cap de les maneres. Més un país que, com el nostre, que sortosament es planteja la llibertat, el dret a l'autodeterminació, aquests exercicis, si no van acompanyats del dret a expressar cadascú el que vulgui i el que cregui, no tenen cap mena de sentit. L'acte també va servir per presentar el llibre de Un abrazo en sincronia, de Mercè Baño i Jordi Lleonard.